Aquí tenim en persona, és l'Anna Rio, la nova degana de la FIP, que ens adreçarà unes paraules. Endavant, Anna. Molt honorable president del Parlament, rector Crespo, secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital, resta d'autoritats, FIP alumni, professionals del sector, companys, amigues, amics, bona nit i benvingudes i benvinguts a la 22a Festivity. És una Festivity amb dimarts i 13, que per ser la meva primera vegada aquí davant no hi ha res millor que desafiar les supersticions. Amb una nit de festa, d'experiències, de música, ja ho he vist, d'humor també, i de provocació a la reflexió i al debat. Aquesta edició de la Festivity, ja ens ho han explicat, té com a fil conductor reflexionar sobre noves realitats, sobre límits entre allò que és real i allò virtual. En relació a això, vaig llegir una frase que diu que el futur és una barreja equilibrada entre intel·ligència artificial, realitat augmentada, realitat virtual i realitat mixta. I vaig pensar que són moltes realitats. I no se'm va acudir res millor que preguntar-li a una intel·ligència artificial com lliga això amb la realitat aristotèlica del món. I la intel·ligència artificial opina, que tampoc no sé molt bé si podem considerar que opinen les intel·ligències artificials, però, en fi, em va dir que per Aristòtil tot això no serien realitats completes, que són expressions potents del talent humà. Bé, tot i això, Aristòtil diu que acceptaria que les experiències que hi tenim són reals per la consciència, tot i que no impliquin una substància pròpia. Bon tema per al debat i perfecte per a aquesta Festivity. En tot cas, un dels aspectes per analitzar les realitats és qui les fa, qui les produeix. I aquí sí que ho tenim clar, els professionals de la informàtica i de les tecnologies de la informació treballant en equips multidisciplinaris. Això situa la FIP i els FIP alumni com a grans protagonistes de la transformació de la realitat, que és transformació de la vida, del treball i també de la identitat, i que planteja grans responsabilitats, grans desafiaments ètics i socials. Els avenços tecnològics no es poden dissociar de l'esperit humà que els impulsa. I l'esperit dels FIP alumni sempre és honest i valent. A la FIP tenim uns estudiants amb moltíssima capacitat, molt de talent, molta vocació i moltes ganes. En els pocs dies que porto com a degana ja he pogut veure de prop la Fira d'Empreses de FIP Visiona, la HAC-UPC, i el que fan és espectacular. Tenim uns estudiants espectaculars. En el temps que he estat com a vicedegana internacionals també vaig poder veure com són capaços de tenir experiències d'èxit en qualsevol universitat, centre d'investigació o empresa d'arreu del món. I penso que l'entorn socioeconòmic català no se'ls pot deixar perdre. Tenim un present ja de professionals i estudiants molt capaç d'entomar aquests reptes i oportunitats de futur del sector de les tecnologies de la informació a Catalunya i sortir-se'n amb molt d'èxit. Per tal que això sigui una dinàmica consolidada, cal que la FIP es mantingui sempre donant una oferta formativa adequada a les noves realitats d'avui i també a les noves realitats que vindran demà. També cal que els FIP alumnis segueixin enfortint aquesta xarxa, que ja veieu que és una xarxa molt potent, que és una xarxa que acumula coneixement i experiència. I també cal que les administracions i la iniciativa privada aportin tot el suport que es necessita. Tornant a les opinions de la intel·ligència artificial, diu que Aristòtil ens advertiria que tota realitat ha de tenir una finalitat orientada al bé i que cal evitar desequilibris. I tots nosaltres ens hem de comprometre. A tots els que heu treballat per fer realitat aquesta Festivity, a tots els patrocinadors i col·laboradors, a les institucions, als professionals del sector, als companys i companyes de la FIP i de la UPC, moltes gràcies pel vostre compromís real. Un agraïment especial a l'anterior degà, el Josep Fernández, que ha treballat tots aquests anys per una FIP i una Festivity de primer nivell. A ell tots el coneixeu.
A mi em queden moltes coneixences per fer, però el que sí que us puc dir ja a tots vosaltres és que seguiu comptant amb la FIB com a lloc per trobar talent, per compartir inquietuds i demandes, per obrir debats, per plantejar reptes i per trobar solucions. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i gaudiu moltíssim d'aquesta 22a Festivity. Moltes gràcies, Anna. I a continuació és un plaer donar la benvinguda al senyor Albert Tort, secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital de la Generalitat de Catalunya. Bé, bon vespre, molt honorable president del Parlament, rector de Ghana, companyes i companys. La veritat és que ara estava pensant que hi ha una cosa que ChatGPT o qualsevol d'aquests models d'intel·ligència artificial no pot sentir, que és l'orgull de ser fiber. Per tant, per mi, avui és un doble plaer estar aquí. Primer, com a representant del Govern de Catalunya, però també amb aquest orgull de jugar a casa. Deixeu-m'ho dir així, de jugar a casa avui. Perquè com moltes i molts de vosaltres, aquí vaig estudiar, aquí vaig fer camí com a professional, aquí vaig començar a entendre que la tecnologia és una manera de mirar el món. No som només algoritmes, estem parlant de cultura, de visió i, sobretot, d'humanitat i de responsabilitat social. Ho dèieu ara, vivim en un moment de transformació profunda i ningú, absolutament ningú, pot dubtar ja que la tecnologia n'és un motor principal. Per això us volia explicar. El Govern de Catalunya, evidentment, situa la transformació digital al centre de l'agenda del que s'anomena aquesta gran transformació, tercera gran transformació de Catalunya, no com una aposta tècnica, sinó com una autèntica estratègia per avançar cap a un país que ha de ser més eficient, més just i amb prosperitat que hem de compartir. I això, evidentment, passa per la implicació en aquesta millora contínua i decidida dels serveis privats, però també, evidentment, dels serveis públics, fent-ho amb aquesta visió de col·laboració públic-privada, però sobretot amb aquesta visió social que és la base d'una societat, al cap i a la fi, que progressa i fa camí. I això és evident que requereix d'un talent i d'un talent ben format. I això no ve donat només, diguem-ne, de naixement. Necessitem enginyeres, enginyers, per ser capaços d'abordar els reptes i els problemes amb aquesta implicació que ens caracteritza, que és la cerca de solucions, aquesta actitud, perquè això va molt d'actitud, d'enraonar, de compartir punts de vista, de fixar horitzons comuns també per avançar. Ningú en aquest auditori té la veritat absoluta de res, però l'actitud, la metodologia i, sobretot, aquesta voluntat compartida per a l'avenç compartit és essencial en tot allò que fem. I després podrem arribar més o menys lluny, però sabeu allò de l'agile? Doncs aquí també ho hem d'aplicar, objectius de millora contínua, de progrés continu, i tot plegat en un context que, com avui també expliqueu, és un context, diguem-ne, amb noves realitats. Ho dieu, límits entre allò real i allò virtual. A vegades com si allò virtual no fos una realitat. Vosaltres ho dieu, noves realitats. A vegades ens pensem que l'entorn virtual no ho és. I també l'entorn virtual en el que ens movem és una realitat. Vivim entre dos mons, és veritat, però que cada vegada s'entrellacen més. Em costa de veure-us a tots vosaltres amb els focus, però realment en moltes de les xerrades i intervencions que fem veiem a molta gent amb el telèfon mòbil, interaccionant en el mateix moment en el món real i en el món virtual, amb dos, la veritat, tangibles. I ho fem amb tanta naturalitat, que si ens hi parem a pensar, aquest límit és molt i molt difús.
Per tant, aquí el que està clar és que cal apostar per aquesta transformació contínua, per aquests objectius compartits, i al final les decisions que prenem com a societat són les que acaben marcant també un tema molt important, i és que la tecnologia en si mateixa no és agnòstica. A través de la tecnologia podem transformar aquestes realitats que esteu explicant, podem millorar els serveis públics com un objectiu principal d'aquesta transformació digital que s'ha de convertir i ha de continuar sent una acció contínua que hem d'anar fent tots plegats. A vegades es veuen les institucions, també ho he de dir, com quelcom extern o del que n'hem de defugir. Jo vull llançar avui aquí una llança a favor de les institucions perquè amb les decisions de les institucions i amb la implicació a través de problemes que són comuns i de tots, podem també impulsar aquesta transformació. Per posar-vos un exemple, estem desplegant una xarxa de fibra òptica de titularitat pública que aquest any superarà els 8.000 quilòmetres arreu del territori, que ens permetrà, per exemple, ser una base per experimentar amb temes que estan en el debat públic com la tecnologia quàntica o amb aplicacions de mobilitat intel·ligent i sempre fent-ho amb aquest ecosistema compartit entre el món, diguem-ne, públic i privat. Quan apostem per inversions en centres de dades, en ciberseguretat, ens n'adonem que la sobirania digital no és un luxe, sinó que és una necessitat. I encara ho és més, no sé si tornarà a aparèixer en Donald Trump aquí, si no li explicaria en directe, però encara ho és més en el context geopolític que vivim i que confronta també models de societat que volem. I aquí tota la part que té a veure amb la ètica, amb la transparència, amb la governabilitat de la intel·ligència artificial ha de marcar també un accent propi en tot allò que té a veure amb posar al servei de les persones, de la gent, de la societat, aquesta tecnologia amb les institucions, amb les universitats, amb les empreses, amb els centres de recerca, perquè el més important és l'impacte i el valor que té la nostra feina a la societat. Els enginyers ja no som, diguem-ne, aquelles persones, heu mencionat la paraula friquis, que estem allà en un racó, tancades, en un garatge o davant d'una pantalla aquí trucar quan ens diuen aquella frase de que no em va l'ordinador. Ja no som això. Som autèntics agents de transformació i de canvi a les organitzacions i a la societat. I aquí és on societat, política, innovació, tecnologia han de caminar plegades. No n'hi ha prou amb dissenyar solucions, cal compartir el destí. Això és el que us demano a totes i a tots. Buscar punts comuns d'acord, amb recorregut, amb mínims comuns denominadors, però pensant en aquesta millora dels serveis que consumim, que dinamitzen i que sustenten la nostra societat. I aquí el paper dels enginyers i les enginyeres en informàtica és cabdal. Per això, i vaig acabant, la Festivity no és només una cita tecnològica, és un mirall també del país que volem ser, curiós, creatiu i compromès. Deixeu-me acabar amb una imatge. Penseu en aquest món virtual com un llenç en blanc, un espai on tot està per construir, i en aquest espai, a través de la tecnologia, però sobretot a través de les persones, podem dibuixar una societat més justa, més inclusiva, més vibrant, tampoc sense ser naïf, és a dir, hem d'anar sempre amb 4 ulls, com a mínim, hem de gestionar riscos, hem de legislar, hem de tenir marcs comuns, però tampoc ens podem aturar. I com gairebé tot en la vida, això és qüestió de navegar per la incertesa, per l'equilibri, però també per l'ambició col·lectiva. Acabo, per tant, com he començat. Això de ser fiber, igual que el servei públic, és gairebé un estil de vida. Arriscat, a vegades, però és una empremta que ens marca i que ens defineix. Per tant, un orgull, l'orgull de contribuir a l'avenç del país des d'aquesta mirada tècnica, crítica, transformadora, perquè està clar que el nostre col·lectiu no només és important,
sinó que és central pels temps que vivim i pels temps que vindran. Moltes gràcies i a gaudir de la festa. Cloenda institucional, unes paraules del senyor Daniel Crespo, rector de la UPC. Endavant. Bueno, benvolgut president del Parlament, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Senyor Albert Tort, secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital, Degana, Anna Rio. La Mireia Ullet no ens ha pogut acompanyar, però està en l'esperit. Amics i amigues, fibers tots. També gràcies al Jordi Soriano i a la Judit Martín per l'estona que ens han fet riure. Vull començar reconeixent la feina que aquests darrers 8 anys ha fet el Josep Fernández com a delegat de la FIB. Gràcies, Josep, per haver informat la Festivity, la FIB i la UPC. Som una peça clau de l'ecosistema digital del nostre país i això és també gràcies a tu. Permeteu-me també saludar a la nova degana de la FIB, la professora Anna Rio, i desitjar-li molts èxits i encerts. I permeteu-me que aprofiti per comentar-vos que amb l'elecció de l'Anna com a degana de la FIB s'assoleixen 2 fites a la UPC. La primera és que ara mateix les directores dels 3 centres del campus nord són dones. La segona és que ara a la UPC hi ha 9 directors de centre i 9 directores de centre. Ambdues circumstàncies es produeixen per primera vegada a la història de la UPC i són un pas més en la lluita per la paritat en el món STEM. Bé, jo avui he tingut una experiència, us ho he de reconèixer, espectacular en aquesta Festivity. Crec que hem fet un experiment col·lectiu molt interessant. He tingut aquí, no sé, estimo 400 persones mirant-nos unes fotos que ens han fet dubtar del que és real i del que no és. Jo, com el Sergi, soc tecnooptimista, més tecnooptimista que tecnopessimista, però no he pogut evitar, en veure 400 persones formades, la majoria d'elles un grau universitari, si no tots, adultes i amb experiència en el món digital, preguntar-me com hauria sigut aquest experiment amb nens. Ho dic perquè justament ahir venien a l'AVE i davant meu hi havia una família que hi havia una nena de 2 anys, més o menys, que estava mirant en la tablet i estava fent el que fan els nens avui dia. A la tablet ja estava passant amb el ditet les coses, les imatges i tal. I jo fins i tot he arribat a veure nens, suposo que vosaltres també, que han agafat una fotografia que estava a sobre d'una taula i han començat a passar el dit, perquè clar, ells ja esperen que la imatge canviï si passen el dit. I clar, això m'ha fet pensar realment el que aquestes tecnologies que avui he estat parlant, com les hem d'enfocar en el món de la infància. És a dir, si per nosaltres és difícil, comença a ser difícil distingir la realitat real de la virtual, hem de pensar que això, encara que sempre tenim la sensació que tindrem control de la tecnologia i que podem evitar que arribi a qui no ha d'arribar, la realitat és que els nens tindran de seguida accés a aquesta tecnologia. I clar, això és una gran responsabilitat. Realment hem de ser conscients que nosaltres tenim un bagatge intel·lectual a l'hora de tractar aquest tipus de problemes que els nens no tenen. I per tant haurem de ser molt conscients que estem fent aquesta tecnologia per al món del demà, per a aquests nens d'avui dia, i que realment ja estarem influint-los des d'un estadi molt inicial del seu creixement. I per tant és molt important que siguem conscients que aquestes tecnologies per als nens poden ser difícils de manegar i que per altra banda ens poden donar eines que potser encara no som capaços de veure com. Es poden ajudar en l'educació, segur que ens poden ajudar en temes d'educació. Al final nosaltres som una universitat i ens ha de preocupar els temes educatius. Però jo el que us volia dir és siguem conscients que estem fent això per canviar el futur, estem canviant el futur, però estem canviant el futur nostre i els nostres fills i els nostres nets. I l'estem canviant des de molt al principi de la seva formació i això és una grandíssima responsabilitat. I tota la gala ha anat al voltant del paper de la tecnologia per transformar la societat, és veritat. I realment a mi m'agradaria enfocar-ho des d'un altre punt de vista. Si jo veig una eina per transformar la societat en aquests moments, la veig davant meu. La FIB,
ha estat una eina de transformació d'aquest país. La FIB i els Fibers, la comunitat Fibers, sou els que heu fet que aquest país avui sigui el que és i no el que era fa 30 anys. Evidentment, la tecnologia vosaltres l'heu portat al país. Però vull deixar clar l'efecte que ha tingut la FIB en el nostre país i el fet que avui estiguem aquí, doncs, evidentment, és un homenatge a tots vosaltres, però també té aquesta transcendència de dir influïm en el país, fem que les coses canviïn en una direcció o en una altra. I, per tant, penso que podem estar contents, perquè jo crec que veiem un món que ha anat a millor, un país que en altres moments potser tenia dubtes sobre si tindria una economia potent i, en canvi, avui dia veiem que, per exemple, l'economia digital és una gran potència d'aquest país i molta responsabilitat és vostra. Per tant, us felicito aquí avui, que és un dia de celebració, per la feina feta pels Fibers i per la FIB i el compromís que teniu amb el present i amb el futur del país. Els aquí presents i tots els Fibers que han estat i seran, continuarem contribuint al progrés d'un país en el que val la pena viure. I acabo referint-me de nou a l'Anna. Coneixem el teu compromís amb la formació STEM, amb la potència de la comunitat Fiber, el suport de la UPC i el teu lideratge, la FIB continuarà creixent, col·laborant amb el sector, formant grans professionals i captant cada dia més talent femení. Enhorabona, Anna, enhorabona, FIB, enhorabona, Festivity. El futur és apassionant i és nostre. Gràcies, rector. I ara donem la paraula al honorable president del Parlament de Catalunya, el senyor Josep Rull. Molt bon vespre a tots i a totes. Doctor Daniel Crespo, rector magnífic de la Universitat Politècnica de Catalunya, estimadíssim rector. Senyora Anna Rió, degana de la Facultat d'Informàtica de Barcelona. Montserrat Guàrdia, presidenta del Consell Social de la Universitat Politècnica. Albert Tort Puigbet, secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital de la Generalitat de Catalunya. Alcaldessa de Sant Adrià del Besòs, delegada del govern a Barcelona, altres representants de la UPC i de la FIB, Fibers tots i totes. Permeti'm que comenci amb una anècdota personal. Ara la Mariola Dinarès m'ha passat la paraula. La Mariola i jo, fa molts anys, érem joves, col·laboràvem a Matadepera Ràdio, 107.1 de la FM, existia la freqüència modulada, i jo feia un programa immediatament després d'ella. Ja feia un programa que es deia Unforgettable, de música, i després ens tocava a nosaltres, que era un programa de debat, que en dèiem Debat a Bat. I per mi és un orgull extraordinari veure avui la Mariola Dinarès exactament on ha arribat, què ha fet i en quins termes és capaç d'imaginar-se el futur. Aquell futur que nosaltres no ens haguéssim imaginat mai, aquells anys 90. Si ens arriben a explicar el que avui hem vist, haguéssim quedat absolutament sorpresos. Si se'n recorden d'aquella escena de jo he vist coses que vosaltres no us creuríem mai de la vida. Doncs aquí estem veient coses que són simplement excepcionals, simplement extraordinàries. Però l'important és veure-les a l'entorn de la Facultat d'Informàtica de Barcelona i a l'entorn d'aquesta gran estructura nacional de Catalunya que és la Universitat Politècnica de Catalunya. Veure el que hem vist avui amb la potència disruptiva i transformadora, inspiradora, a l'entorn de la Universitat Politècnica i de la Facultat d'Informàtica de Barcelona és una garantia. És una garantia pel país i deixin-me dir-ho en uns termes solemnes. És una garantia per la humanitat, perquè el poder que aquí hi hem vist abocat és un poder excepcional. Una de les imatges que han sortit és de Spiderman i
cito Spiderman, goso citar Spiderman, que deia: tot gran poder requereix una altíssima responsabilitat. I aquest és l'element fonamental. Aquesta és el complement a allò que estem fent, que estem transformant. Però abans d'aprofundir en aquesta qüestió, l'element determinant, i ara el rector hi feia referència, és que Catalunya afronta aquest nou escenari no com un simple testimoni, com una observadora silent, sinó que Catalunya en aquests moments n'és protagonista. Catalunya en aquests moments està en condicions de liderar ja aquest futur. I això, torno a insistir, és gràcies a aquesta Universitat Politècnica de Catalunya, que és lluminosa, que va ser capaç, des del primer moment, de no resignar-se, d'avançar-se permanentment. I això fa que Catalunya estigui en una excel·lent posició per guanyar i per afrontar el futur. Jo crec que tot això que hem vist avui ens pot permetre millorar la qualitat de la vida de la gent d'una manera excepcional, extraordinària. Fer front als grans reptes que té plantejada la humanitat. La humanitat té diversos reptes majúsculs, un dels quals ja el tenim aquí i ens està tenallant, que és el canvi climàtic. Estic convençut que amb la potència d'això que hem vist avui, aquest canvi climàtic el podem afrontar amb garanties. Que aquests elements vinculats al repte demogràfic el podem afrontar amb garanties. Mai la humanitat no havia tingut tant poder per destruir-se, però mai la humanitat no havia tingut tant poder per salvar-se amb ella mateixa i per construir un horitzó millor. Jo estic convençut, rector, que serem capaços col·lectivament de lliurar tot això que hem confegit en els nostres fills, els que vindran després, partint de la base, i cito els pobladors originaris de Nord-Amèrica, que deien que el planeta no és una herència dels pares i les mares, sinó que és un préstec que ens fan els nostres fills. Nosaltres ens conjurem a tornar-los aquest préstec amb tones de solidaritat i tones de responsabilitat. Aquesta és la força extraordinària que vostès tenen i la garantia és que és a l'entorn de la FIP i la garantia que és a l'entorn de la Universitat Politècnica. Perquè amb aquest poder hi ha algú que el pot utilitzar en termes absolutament execrables. Avui mateix en el Parlament de Catalunya hem signat un conveni amb el Consell de la Informació de Catalunya justament per lluitar contra la desinformació, perquè hi ha determinades expressions que malmeten la veracitat, que rebenten expressions d'allò que és real, no amb la pretensió de fer-ne un gaudi o de fer-ne un repte, sinó de corcar les bases mateixes de la democràcia. I, per tant, hem d'estar extraordinàriament alerta. Aquesta és la responsabilitat que vostès acrediten i aquesta és la confiança que podem traslladar en el conjunt del país. I acabo amb dues imatges que ens donen confiança. Vostès, al llarg de tot l'acte, han parlat d'aquest concepte tan poderós al qual jo m'he referit abans, que és la humanitat. La humanitat en majúscules. Ara fa poc vaig tenir l'oportunitat de visitar la Universitat Politècnica, al campus nord. I vam veure la FIP, l'anterior degà, i vam veure l'actitud que tenia la gent jove que vostès formen i que de seguida s'incorporen al mercat laboral. Però després vam anar a la biblioteca i allà, a la Universitat Politècnica de Catalunya, hi havia tota la col·lecció de poesia de Gabriel Ferrater. Universitat Politècnica de Catalunya, col·lecció de poesia en llengua catalana, potser una de les col·leccions, jo diria que és la més important que hi ha en aquesta petita nació del sud d'Europa. Hi ha algú que diu, no, però és que aquesta col·lecció hauria de ser a la Universitat de Barcelona o a la Pompeu, a la Universitat Autònoma. No, no, és a la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquestes són les seves credencials. I el fet d'haver
escollit el Teatre Nacional de Catalunya per haver-hi fet aquest acte. Un acte que, concebut d'una manera absolutament trencadora, 22 anys. 22 anys i vostès ja van entendre en el seu moment com ens havíem de relacionar, com s'havien de relacionar vostès. La temporada de teatre d'enguany, aquí en el TNC, va començar amb un musical en català, produït a Catalunya mateix, que es deia Ànima. A mi m'ha recordat amb Sergi Sagàs quan parlava d'aquestes companyies que es dediquen a Pixar i companyies que es dediquen a l'animació. Aquella, Ànima, parlava justament d'això. Parlava d'una noia, d'una dona que pretenia il·lustrar, no ho deien que era Walt Disney, però tothom intuïa que era Walt Disney, i com que era dona l'havien apartat sistemàticament. Però al final, el missatge poderós és que quan amb els objectius hi ha ànima, hi ha passió, hi ha propòsit, ets capaç de transformar-ho tot. I això és el que ens heu ensenyat avui en aquest acte a la Universitat Politècnica. I acabo citant un dramaturg francès que es deia Jean Cocteau. I Jean Cocteau, jo crec que quan va pronunciar aquesta frase, estic segur que devia pensar, o no, jo ho vull creure, amb els que construïen el futur demà a la FIP, a la Universitat Politècnica de Catalunya. Deia el següent. És una frase, ara l'estic allargant molt, aquesta frase, per generar... Això és empipador, quan... Era per veure si estaven desperts encara, com que no els veig, ara poden actuar amb tota impunitat, no pateixin. En el Parlament de Catalunya haurem de buscar uns focus perquè si no jo m'esvero massa. I ara sí, la frase és: ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. I vostès mai no han cregut que construir un país millor, una humanitat millor, sigui impossible. Moltíssimes gràcies, Universitat Politècnica de Catalunya.